I per això crec que és hora d'entendre que el veritable vot útil el dia 7 de juny som nosaltres. I no tinc cap vergonya, ni cap rubor, ni cap complexe per defensar-ho. El veritable vot útil és la nostra coalició. Ja està bé de sucumbir a aquesta falsa paròdia que és la del bipartidisme. Ja està bé creure que en aquest partit només hi ha dos jugadors. Ja està bé creure que un és l'antítesi de l'altre. No és cert. Si no hi ha una presència forta, clara, contundent, decidida de les sensibilitats que nosaltres reivindiquem, de les persones que nosaltres aportem, del compromís que nosaltres representem, a qualsevol institució, també al Parlament Europeu, no ens enganyem, aquest bipartidisme aparent d'aparador que pretenen fer Partit Popular i Partit Socialista no serà més que una fal·làcia. I per tant és necessari recordar que avui el bipartidisme és un retrocés democràtic. Avui reduir el debat polític a dues grans formacions polítiques és desincentivar la participació ciutadana en el procés de construcció europea. Avui, si volem construir Europa, ho hem de fer precisament a partir de la mobilització massiva de sensibilitats com les que nosaltres representem. I ho hem de fer amb la total convicció que això aportarà solucions, que això aportarà millores, que això aportarà una millor qualitat de vida personal, social i mediambiental, que això ens permetrà sortir de la crisi en la qual ens han ficat d'altres.